Els equips de protecció individual bàsics per a la construcció d'un marge serien unes ulleres de protecció pels ulls, guants per les mans i unes sabates amb puntera de ferro homologades pels peus. Les ulleres de protecció serveixen per protegir els nostres ulls, sobretot quan manipulam les pedres, quan els arreglam amb el martell o quan els col·locam, perquè no mos pegui una esquerda en els ulls. Els guants serien bàsicament per evitar engronades en les pedres i que mos puguem ferir els dits. I les sabates serien per si mos cau una pedra a damunt un peu, no mos faci mal. Per aixecar pesos evitarem emplear l'esquena i farem la força en les cames. Sempre durem el pes el més a prop del cos possible, per tal d'evitar possible lesió. Evitarem aixecar pesos en l'esquena. Igualment evitarem els moviments rotatoris en pes i els moviments més amunt de les espatlles.